Ens deim coses. Amb Joan Guasp, Aitor Pérez i Guillem Casals. Hem vengut fins a l'Aró, en el carrer Germans Perelló, número 13, perquè anam a conèixer qui són aquestes dues personetes que han obert l'espai al Rusc de teatre. I començam a sentir, potser, uns tambors? Bones! Hey. Com estàu? I aquest tamboret? Idò, mira, vos estàvem esperant, vos volíem donar una benvinguda com toca, que havíem escoltat molt de vosaltres. Idò, mira, estem aquí amb en Marc i Naina, que els hi hem fet una entrevisteta. Benvinguts en aquest meravellós espai de creació, el Rusc, aquí, al carrer Germans Perelló, enmig del poble de l'Aró. Enmig del poble de l'Aró, que podem entrar? Per favor. Per favor. Per favor, que feis aquí de fora. Hola! Mare meva. Bé, lo primer de tot, on estàs, Gel? Aguanta'm això. Molt bé, importantíssim. Li don també a Aitor. Ala. Aquí se cua. Fantàstic, sí, bé, estem? Sí. Ja està, ja hem passat tot, les mesures de seguretat, ja està. Exacte. No, a partir d'ara ja no molt morirem. Comencem primer per aquí, després ens descalçarem. Primer, molt bé. Ja... Que mos descalçarem. Sí, home, no me podeu trepitjar les peces de puzzle, per favor, perquè aquí anem descalços i se'n bruto i se soia. En ser bruto i a lo millor mos tirant per terra també, sí. Donam una croqueta i sí. No seria convenient ser bruto dels peus. No. Però passau. Mira, passam. Això és un despatx d'escola de teatre total, amb els seus títols. Sí. Sí, benvinguts, aquest és el despatx. Aquí rebem els pares, a les mares, aquí els hi donem la benvinguda, se fa el pagament, se donen les matrícules i tota la informació. Jo faig net. Tu fas net. I també tenim aquí el bon guardau, tota la tilleria, que és com a la part sempre més desordenada, però la part també més interessant. Exacte, jo m'encanta, aquí tinc tots els meus secrets de circ, les nostres companyies aquí ficades i bé, si voleu ara vos faig un petit tast de lo que faig, sí? I mos encantaria. Me presentes? Vale, jo sortiré. Senyores i senyors, nins i nines, cans i moixos, benvinguts aquí al Rusc, però vos donem la benvinguda, un segon, no els he donat. Però donant-se benvinguda a un artista increïble, un artista sensacional. Ell és Marc Filigrana i amb tots vosaltres, clar que sí! Circo. Moltes gràcies. Oh, vaja. Marc Filigrana, clar que sí! I ara a continuació, podeu mirar aquella planta? Te la va dur ta mare. Fa molta planta. I veiem aquí que tenim... Sí? Per dormir, però no nosaltres. No, és justament la Leica. Ara... Ara no hi és. Estan calçant, vés a sobre. Vaca! Oh, just! Amor, i xerraven de tu. Hola! Hola, cotxis. I de bé, si voleu, el que podem fer és passar i veure aquest espai teatral. Té un encant preciós. Bé, mon pare ja la va arreglar per fer-la com a espai expositiu. Si vos fixeu, està ple de clauganxos que no enganxen cap obra, de moment, però... Bé, és una exposició sobre sa buidor. Exacte. I sí. Cadascú que trobi el que vulgui. M'atrauré ses sabates, ara sí. Sí, allà teniu el sabater. Aquí? Sí. Menys si mos podríeu ensenyar... Què voleu fer? No ho sé, alguna cosa com per mostrar a sa gent aquest espai i també demostrar-li ses possibilitats. Home, tenim un escenari ben guapo, eh? I Naina està preparada. Està super preparada, menys que mos mostrarà. He aquí la inexistencia, o la existencia, mi perra, atravesando el espacio. Vosotros aquí de pie, descalzos, y yo, que me quedo en blanco. Fantàstic, una gran demostració interpretativa. Mem, què mos podríeu ensenyar? Tu fas circ. Jo som de circ i havia pensat en un malabar, que és, aquí se pot practicar, també se poden fer acrobacis, farem un pot de moviment amb una pilota, no ho farem... Amb una pilota. Sembla fàcil, però venguent d'algú de circ, potser sigui el més complicat del món. Anem a veure, mem, que... Idò, mira, tenim per aquí una pilota, lança! Ah, vaja, començant malament, perdó, eh? És que som més pallasso que malabarista. No, mentides. Mira, farem una cosa. Passarem la pilota per aquí darrere.
Epa! Alerta, ja hem vist la dificultat aquí. No, no ha d'anar a sui, d'acord? No. Aleshores, mos ho tirem aquí, val? Vaja, sí. Sí, sí. Després tirarem per l'esquena. Sí. D'acord? I després, per acabar, l'agafam aquí baix. Molt bé, idò, així... Ui! Punta! Donarem per vàlid, eh? Donarem per vàlid perquè és el primer intent. Molt bé. Atenció, ho provam. Ai! Ui! No s'ha vist, no s'ha vist. Allà és. Anem a fer-ho gens fals. Per res del món això estarà editat per ordenador. Per res, eh? Molt bé. Vale, tenim un. Ara per darrere. Aquest no feia falta fer-ho amb ordenador. I després aquest... Uepa! Que potser ho tornem a fer amb ordenador. Fantàstic! Impressionant! Contractat. Ho vols provar tu? Fé com vulguis, tu com vulguis. Fluye. Així? Fluye, sí. Aquí, l'important no? És que tu... Uepa! Bueno. Està bé. Millor que jo. Uepa! Vols que ho fossin també per ordenador? Ho podem fer per ordenador? No. Som conscients dels meus errors o les meves mancances. Mm-hmm. I tanmateix tenim temps. Per ordenador. Fantàstic! Super! Molt bé, ara ho ha fet. És que no? Vale? Super! O sigui, així? Fantàstic! Està bé. Com a mínim no ho hem hagut de fer amb ordenador. Això és bona feina. Molt bé, super, eh? I de res... Sí, hem fet un reportatge express. I de... Senyores i senyors, veniu. Si de cas no t'ho sense sabates. Jo ja sortia sense sabates. Gràcies. Ah, mesures de seguretat. Tant sortir com per entrar. Això és. Xupito de gel hidroalcohòlico. Au, idò. I moltes gràcies per rebre-nos en aquest espai. Com ja heu vist, un espai preciós, tant per dins com per de fora. Moltes gràcies, Aina. Moltes gràcies, Marc. Aquí estem. I teniu una darrera coseta com per dir-li a la gent? Que, per favor, apunteu-vos en el curs que donarà aquest mestre de clown. Serà dia 5, dia 6, 12 i 13 de desembre, dos cap de setmanes de 10 a 2, aquí en el Rusc. No hi haurà una altra oportunitat per fer amb ell? Bé, pintura... No hi haurà. És el darrer curs que fa. Quan vens una cosa és com... És lo darrer, sí, l'últim. Sí. Així que moltes gràcies. Mos veiem, que vagi molt bé aquest projecte i nosaltres, ja ho sabeu, seguirem amb el programa. Ens deim coses, els dimecres a IB3 Ràdio.